Des del 2021, el Bisbat de Mallorca treballa en el Pla de Conservació, Restauració i Difusió del Convent Concepcionista Palau de Sineu, actuant sobre les necessitats diagnosticades i programant les diferents actuacions. És per aquest motiu que aquest 2024 s'estabilitzarà el programa de difusió amb les visites guiades iniciades el 2023. Presentem avui aquesta segona edició de visites. La primera va ser per les festes de Sant Marc de l'any passat i amb uns resultats excepcionals, és a dir, vàrem tenir tots els torns plens i vàrem mirar que tots els que havien quedat de fora poguessin fer la visita. Varen ser prop de 350 persones les que varen venir en diferents grups i de més, i donat l'èxit, enguany mos plantejàrem obrir ja no només per Sant Marc, sinó d'una forma més regular, d'una forma més sostinguda en els temps. I també perquè hi havia aquesta demanda i també per donar compliment a l'exigència legal d'un Vic. I per tant hem establert que cada segon dissabte de cada mes hi haurà la possibilitat de fer aquestes visites guiades en el convent concepcionista Palau de Sineu. Hi haurà dos torns, un a les 10 i un a les 12. Donades les característiques de l'edifici i de que se tracta d'un edifici encara en marxa a nivell de conservació i de totes les intervencions que s'hi estan fent a nivell patrimonial, no pot ser una visita lliure, és a dir, qualcun es portal, tu entres i ho mires, sinó que ha de ser una visita guiada i acompanyada. Per tant, això ens condiciona que hi hagi d'haver números clausos, és a dir, unes quantitats, i també que hi hagi d'haver una inscripció prèvia per poder tenir també controlat que després no tinguem 100 persones en el portal i no puguem donar abast. Actualment segueixen en actiu els treballs d'inventari de béns mobles, l'adequació de magatzems de béns culturals, la restauració dels fons d'etnologia, el manteniment dels espais exteriors i dependències agrícoles, així com el control i supressió de diferents plagues. Bueno, en aquests moments tenim una sèrie de fronts oberts. Un dels més importants és el conveni que s'ha firmat amb la Fundació Social de Sapiència, que se'n cuiden del manteniment dels espais exteriors, sobretot els horts i el jardí. Ells tenen un programa de laborteràpia per persones en risc d'exclusió, i a través d'aquesta feina pues, se va mantenguent, és a dir, nosaltres n'estem molt contents, ells també, perquè poder fer aquesta feina a dins d'un espai com es convent és molt gratificant. Per tant, jo destacaria aquest. Després també hi ha altres petites intervencions, és a dir, en aquests moments estem acabant amb un focus de formiga blanca, que com tots sabem a nivell estructural és molt delicat quan pega. Ara els darrers mesos faran els darrers tractaments, i també les restauracions que fem anualment. Fem una campanya de restauració de fons etnològic. És a dir, en aquest moment estem en les fibres vegetals, també hem començat a tractar metalls, perquè el fons etnològic és el que ens mostra el dia a dia de les monges, el dia a dia de la comunitat que hi havia. És vera que l'edifici és important, és vera que els béns que conserva l'edifici són importants, els béns materials, però creiem que igualment important és conservar la vida, que durant més de 400 anys aquesta casa ha estat regida, mantenguda i duita endavant per aquestes dones que no per estar tancades estaven aïllades, sinó tot el contrari. És a dir, aquest dia a dia en clau femení del convent val la pena recuperar-lo, i per tant han començat això, en el fons d'etnologia, en aquest cas és més delicat, que són les fibres vegetals. El convent concepcionista Palau de Sineu fou declarat bé d'interès cultural, Vic. Això vol dir que és la màxima figura en protecció patrimonial a nivell legal de les Illes Balears. Això té un seguit de prescripcions que també ens remeten a les normes internacionals de la UNESCO i que ens dictaminen uns drets i uns deures. Nosaltres volem fer la feina com ens marca la legalitat i com marquen els codis deontològics a nivell professional dels tècnics en patrimoni. Varen començar a tractar
l'edificació i tot el que se conserva de dins com si fos un jaciment arqueològic. I, per tant, qualsevol bé o qualsevol moble o qualsevol qüestió d'edificació s'ha començat a inventariar i a programar per detallar la necessitat per programar les actuacions. Això és el que vàrem fer en el principi, detallar un pla de conservació. Vàrem reunir un equip multidisciplinar de tècnics, historiadores de l'art, arqueòlegues, arquitectes tècnics i conservador-restaurador, per fer això una mica que hem comentat. Avaluar quina era la situació, analitzar l'espai i els béns mobles. D'aquesta manera vàrem poder detallar quines necessitats tenia tot el conjunt i programar les actuacions més urgents front les altres que eren manco urgents. Per tant, se va començar a partir del tancament com a ús religiós i cultural de quan hi havia les monges, se va començar en tota aquesta feina patrimonial i se li va donar una nova vida. Una altra de les tasques que ens enquadren en el dia d'avui són els grups d'inserció. En els grups d'inserció venen i participen usuaris, usuàries, tant dels nostres centres com d'altres centres d'acollida de que hi ha a Palma, Cal Ardiaca, la Placeta, la Primera Acollida, etc. Què és el que realment interessa? Sobretot, diríem, primerament, estar ocupats, ocupar el seu temps lliure. Persones, diríem, en les quals hi ha molts d'aquestes per diferències o per mancances físiques, psíquiques, d'addiccions, per la història que té cadascuna d'elles, ja fa molts anys que no saben el que és treballar. Perquè per ells venir aquí, en els tallers, es venia a fer feina. No? L'objectiu principal, dignificar aquestes persones, que se sentin útils, que se sentin que realment tenen una utilitat. I aquest convent, aquest palau, a nosaltres ens beneficia i ens facilita aquests objectius. La gent que ve aquí, ve un pic, dos pics per setmana, se senten útils, senten que això és casa seva, de qualque manera, senten que té una utilitat aquesta feina que estan fent i senten que se senten valorats com a persones. No? Això és l'objectiu principal de tota aquesta tasca que fem amb aquest grup que ve aquí i tots els altres grups que nosaltres tenim en el grup d'inserció. Després també jo m'agradaria, no sé, magnificar, perquè crec que és important, de que el lloc concret, és a dir, el convent, el Palau dels Reis d'aquí de Sineu, que vist de fora un diria, bueno, i les monges ja no hi són, és un lloc mort, és un lloc, diríem, que no té vida, és a dir, només hi ha quatre parets, i és un poquet dir el contrari, és a dir, ara la realitat és present, perquè parlem molt del passat i és un poquet el que se mostra, no? El passat d'aquest edifici. No? El present d'aquest edifici en gran part són nosaltres, donen vida a tota una sèrie de persones que venen aquí i donen vida i se dona una utilitat en aquest edifici de caire totalment social. Per tant, de qualque manera, formant part de la història d'aquest edifici i de la història també d'aquest poble, de Sineu. Ara, amb aquestes peces, el que fem és netejar-les, desinfectar-les, llevar-les totes les degradacions que tinguin actives i fer-les un tractament de conservació per poder-les emmagatzemar sense que pateixin durant els anys que estiguin emmagatzemades. La neteja que li fèiem la limitam a la brutícia que ha anat acumulant durant aquests anys i mantenim totes aquestes marques d'ús, restes de material que pogués pertànyer dins aquest recipient i totes aquestes coses que després donarien joc per estudiar-les o que senzillament mos contra un poc més si història d'aquesta peça la fan més llegible. Ara mos trobam a un dels espais privilegiats d'aquesta casa, com són el seu jardí. A dins un convent contemplatiu està molt distanciat el que és jardí i hort. L'hort serveix per produir, per menjar, per conrar. En canvi, el jardí serveix per contemplar, per admirar-se de la bellesa de la creació, per pregar. En aquest lloc, també, de repòs de les monges difuntes, és on la comunitat venia a espargir-se i també venia a pregar. Actualment recuperat gràcies als esforços de la Fundació Social La Sapiència. De fons també veiem la torre, aquest petit vestigi que mos queda
d'aquest Palau Real, que també podrem visitar i que mos du un pic en passat per dins dels espais conventuals de Set Segles en aquest lloc on retrocedim 700 anys. Aquestes visites guiades mostraran les tasques que s'estan duent a terme, donant així accés a la societat per gaudir del patrimoni i a la vegada transferint el coneixement al conjunt de la població.